Exactament en aquest paratge comença la història del nostre poble. Una història que data de l'edat del bronze valencià. Parlarem almenys d'una història de fa més de 2.500 anys. El paisatge que tenim avui resta a veure amb el que van veure els primers pobladors del poble de Torrent, de la ciutat de Torrent. Els convidem a fer una passejada per aquella època. L'actual paisatge dista molt del que en el seu temps van veure els primers pobladors torrentins. El que ara ocupen les cases no era més que un bosc que s'estenia per tota la planura fins a arribar ben prop de la mar. Així mateix s'erigia un poblat iber caracteritzat per estar situat damunt d'aquest pújol, buscant sempre les parts més altes i inaccessibles del terreny. Les cases que ací hi havia eren d'una sola habitació, adossades a les parets de roca natural i la coberta seria probablement de canyes i branques. Dins de la cabanya no hi havia cap distribució de la seva superfície, entre d'altres coses perquè aquesta mena d'habitacles solien tenir només de 6 metres quadrats. Els seus habitants pertanyien a una societat absolutament tancada sobre si mateix, sense contactes exteriors que estimularen l'intercanvi. L'excavació s'hi va realitzar el 9 d'abril de l'any 1931, després d'haver-se comprovat l'existència de restes prehistòriques quan es van projectar els fonaments per a la construcció d'aquest xalet. Segons un estudi realitzat pels professors Fletcher Bates i Pla Ballester, a la muntanyeta de Cabrera de Torrent s'hi van trobar gots carenats, recipients coladors, perols i pedres de sílex i molins rudimentaris i puntes de fletxa i punxons de coure. Molt prop del jaciment s'hi va trobar una xicoteta cova dins la qual hi havia un crani que pertanyia a un jove d'uns 20 anys d'edat amb una dentadura molt desgastada a causa del tipus d'alimentació. Ja veiem com en realitat ha hagut vida i cultura humana a Torrent des de fa un grapat de segles, tot i que no disposem de suficient documentació per a datar amb exactitud el moment en què van viure persones en aquest paratge. Ens trobem amb Pepe Royo. Ell és historiador, professor d'història, investigador i, a més, és cronista oficial del nostre poble. Senyor Royo, podríem dir que este paratge és la partida de naixement del nostre poble? Pues així ens trobem en un jaciment arqueològic que, per les dades que ens aporta, que és del període del bronze, pues és el més antic que fins ara coneguem. Això no vol dir que d'ací uns anys puguem trobar altres restes arqueològiques en un altre lloc del nostre poble o del terme de Torrent que ens situen en una altra època diferent i més antiga, però en principi sí que trobem, així podríem dir, l'origen de lo que avui som els torrentins. El que ens queda ara mateix d'aquella època continua tenint un valor especial? Pues, desgraciadament, com podem veure, és molt poc el que queda. Tot ha sigut construït, tot ha sigut fet malbé, encara que, afortunadament, quan se va fer unes excavacions per part del Servei d'Arqueologia de la Diputació en els anys 30, se conserven les restes de sílex, les restes de ceràmica que es van trobar, és a dir, que se troben moltes coses que se conserven en el Museu Arqueològic de València. Què s'hauria de fer perquè els torrentins i torrentines prengueren consciència de la importància que té aquest jaciment? Pues, desafortunadament, com està tot construït i tot s'ha perdut, el que sí que hauria que fer-se és donar a conèixer la publicació que se va fer en aquell moment de tot el que s'havia trobat. Fer una reedició? Fer una reedició, inclús avui en dia en els mitjans que tenim actualment, fer-lo un DVD, fotografies, reproduir-les d'una manera especial, donar a conèixer cada un dels aspectes que se van trobar i totes aquestes coses que avui en dia la gent no coneix i que sí que seria important donar a conèixer. Vol dir que
la prehistòria ens obri els ulls cap al futur? La prehistòria, podem dir, és la base de la humanitat, no? És dir, la història, d'alguna manera, és la ciència que estudia la vida, no? El passat de la humanitat, i per tant és la que ens dona la base per a poder seguir avançant.